No, de qualsevol manera... Descarga per davant de la defensa, on estava jugant Carpintero, sí, que ell ho pot fer tot. Pot llevar a Cérvolo ara, també. Anem a veure, està Juanra, que s'ha tenyit el cabell, fet és que no havia vist jo a Juanra. Es demana el canvi, estem a 3 minuts del 50. Aquestes faltes és que són la... és que és la leche, portero. El valor al segon pal, entrava Moreno, descarga, que es fa la falta de Moreno. Molt bé. Deja la pelota. Jaquinar també trincat del partit. Que va estar per la pelota ahí. I tenen els xiquets, els que repleguen les pilotes, a entregar els balons. Entrarà Juanra, ahí està la falta de Moreno sobre descarga. I ja està ell llevant, fregant en els dits, l'ascens a primera divisió. És qüestió de deixar passar...